Una pel·lícula per descobrir diferents opinions sobre la relació entre Catalunya i Espanya. Aquesta va ser la proposta de Cardedeu Decideix. En el reportatge, diverses personalitats no polítiques donen el seu punt de vista quant a la història, la llengua o l'economia entre aquestes dues parts. Entre elles, algunes cares conegudes com la del Toni Soler i d'altres experts en diferents disciplines. En definitiva, es tractava d'un documental que pretén ser un element de reflexió sobre les tensions entre els territoris i també un mitjà per obrir diferents perspectives a la màxima llibertat d'expressió. Una bona font per acabar de reflexionar sobre l'autodeterminació abans de la propera consulta popular de Cardedeu. Isona Passola, directora i guionista del llargmetratge, va ser present durant la projecció del seu treball i va poder respondre les preguntes del públic assistent en un cinefòrum.